Comença un compte endarrere. 3, 2, 1. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Diuen les velles sàvies que és per això que torna. Potser sí que exageren. Tant se val, és així com m'agrada a mi i no en sabria dir res més. Que